Ostres. Sí. I aquí hi ha també un club. Nieve fue una de ellas. Radio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Radio Amèrica Barcelona. Bon dia tot el dia, bona nit. Aquí, doncs, un altre cop en la programació del punt de trobada dels dijous. Estem molt contents aquí, doncs, a trobar-nos cada dijous. Realment, molts de nosaltres, molta part aquí, també dels casals de la Catalunya exterior i bé, doncs, catalans de l'exterior. I, doncs, això, molt contents també avui de tenir de convidada l'Helena Fort, diputada del Parlament de Catalunya actualment i de la candidatura de Joan Laporta, i de començar, doncs, un petit minicicle, esperem, dedicat a unes eleccions que ens preocupen molt també tots els catalans, no? Que són les eleccions del Barça. Bé, doncs aquest programa, com sabeu, el transmetem per les xarxes dels casals de Guayaquil, de Quito, ara mateix en directe, i després ens transmet els dimarts per la RAP. Aquí estem molt agraïts també per tota la seva col·laboració. Bé, doncs, endavant. Comencem amb l'agenda, que sempre ens preparen en Jan i en Santiago. Cristian, bona tarda a tots. A l'agenda de Casals en Xarxa comencem amb els esdeveniments que hem tingut. Al Casal Català de Guayaquil continuem amb les classes de català nivell 1 i nivell 2. El diumenge 21 de febrer vam tenir el programa Cine Casal Quito, fòrum amb el director, la pel·lícula Cuichipucha, amb Berenice Benítez i Segundo Fueres. També el diumenge 21 de febrer vam tenir l'homenatge al Dia Internacional de la Llengua Materna, Cineforo, amb cine indígena i comunitari, equatorià. El dilluns 22 de febrer vam tenir Què passa a la diàspora? L'AFDIEC t'ho explica, que aquest és un magazín quinzenal que es fa el segon i el quart dilluns de cada mes, a les 7 hores, horari de Catalunya. El diumenge 21 de febrer vam tenir el programa Rient, rient, anem aprenent, amb Núria Coe, a passar-nos-ho pipa combinant colors. El dimarts 23 de febrer, al Casal Català de Guayaquil, vam tenir Cinema al Casal amb la pel·lícula Helen i la projecció del curt d'Estel Díaz, Ford Escort. Avui, dijous 25 de febrer, vam tenir l'evento debate Biden i Amèrica Llatina, canvio d'escenari, amb Arturo Saruca, Jorge Eschaón i Anna Ayuso. Ara, els propers esdeveniments. El diumenge 28 de febrer tindrem el programa Xocolat i Contes amb el tema Aigua. Això podrem veure a partir de les 11 hores, horari d'Equador. El diumenge 28 de febrer, des del Casal Català de Guayaquil, tindrem Queen i Chat, Cuina Mediterrània, amb Nieves Tosset i Catherine Santamaria, amb la recepta Bunyols de l'Empordà. El dimarts 2 de març, des del Casal Català de Guayaquil, tindrem Cinema al Casal, amb la pel·lícula El secreto de Vera Drake. I la projecció del curt de Nina Mat, Viladomiu, Peroz. També el dimarts 2 de març tindrem des de la ràdio Catalunya Itàlia un homenatge al Salvador Puig antic. Això ho podrem veure a partir de les 21 hores, horari de Catalunya. Ara, més endavant, podrem veure el divendres 5 de març
al 38è Festival de Migracions, de Cultura i de la Ciutadania. Això ho fa la CLAE a Luxemburg. I també el diumenge 21 de març podrem veure des del Centre Català de Luxemburg els calçots de manera presencial. Des de l'Orfeó Català de Mèxic, durant el mes de març, tindrem un sorteig de gravat solidari per ajudar catalans a Mèxic en dificultats per la crisi. Qualsevol informació la podeu trobar a les xarxes de l'Orfeó Català de Mèxic. Espero recordar-vos que tota aquesta informació la podeu trobar a casalsenxarxa.cat i si teniu qualsevol esdeveniment i voleu que surti dins del programa, el podreu trobar a agenda@casalsenxarxa.cat. Moltes gràcies, fins al proper dijous. Moltíssimes gràcies, Jan. Em sembla aquesta agenda tan interessant que es fan a Casals d'Arreu. I doncs passarem aviat doncs, ja a la intervenció de l'Helena Fort. La Maria Helena Fort i Cisneros és sòcia de l'ASA des de ben petita. O sigui, pràcticament va ser primer sòcia del Barça que van inscriure al registre civil. Té el número de sòcia 8.297 i la seva família ja són 5 generacions de barcelonistes. De fet, m'explicaves que tenies una besàvia, que també era sòcia, que era parenta d'un jugador del Barça, d'un jugador del Barça dels anys 20, dels Gran Celta. Sí, Estella, es deia. Estella Quivet, que la va viure Quivet. Ara, bueno, del 2003 al 2008 va estar a l'àrea de penyes i social del club i del 2008 al 2010 va formar part de la directiva d'En la Porta. I actualment formes part de la candidatura Estimem el Barça de Joan Laporta, clar. Ets advocadessa especialitzada en dret urbanístic i en aquests moments també diputada al Parlament de Catalunya per Junts per Catalunya. Bé, doncs, molt agraïts de tenir-te aquí amb nosaltres i bé, primer passarem amb les indicacions i per les intervencions del públic. Moltes gràcies. A veure, no, molt agraït de tenir-te amb nosaltres. Jo m'he despistat, sóc una mica despistat, disculpa. Endavant. Bon vespre des d'aquí, bona tarda, si heu la tarda. En primer lloc, agrair-vos haver-me convidat. A més, aquí trobo jo les meves passions, que són el país i el Barça. Per tant, m'agrada xerrar molt d'això i estic encantada de poder-ho fer. Has fet aquesta petita... Només un matís, ja no sóc diputada perquè des de la... vaig acabar, diguéssim, quan va acabar les últimes eleccions, he estat a la llista de Junts per Catalunya al partit del president Puigdemont, tot i que no anava per sortir, i de moment no soc diputada, potser en algun moment ho torno a ser, però en el lloc que anava. Torno a ser el mateix, és país i Barça, Barça i país, que per mi són dues coses que van sempre molt lligades. Tu parlaves de la importància d'aquestes eleccions, no? Doncs jo no sé exactament si sóc lliure en aquest sentit, si us interessa escoltar, si voleu parlar de coses més concretes o no, que us expliqui més la proposta o teniu dubtes i voleu parlar. Jo em presento com a Helena, com m'ha presentat, per tant, amb aquestes passions personals i que s'ajunten, crec, en aquesta candidatura amb la que estic, que s'han ajuntat sempre. I crec que el Barça, que no només esportivament, diguéssim, està en una situació complexa, ho està també com a entitat social, que és la primera entitat social del país, perquè és la primera que ens ensenya al món. La primera, jo sempre explico una anècdota que és certa, a més ho he pogut comprovar en les dues vessants, la vessant de política i la vessant de membre de la directiva. Tu pots anar a determinats països i com a Futbol Club Barcelona et rep el ministre X, o algun alt càrrec. Moltes vegades anant al president de la Generalitat no el rep la mateixa persona que rep el Barça. Per tant, estem davant d'una entitat, d'una potència brutal i d'una marca brutal. I ara, més enllà dels problemes esportius, que això si us diré, experta en futbol tampoc ho soc, perquè m'interessa una mica més la vessant social, estem en unes eleccions molt importants perquè hem de recuperar sota el nostre parell, i especialment sota el meu, el Barça dintre d'aquest àmbit social que en els últims anys ha tingut bastant, no sé si oblidat o voluntàriament o no, però en tot cas que hi ha hagut una desvinculació entre la societat, el propi país,
i el que representa el Barça. No? Segurament perquè hi ha hagut una política de gestió molt més mercantilitzada, molt més empresarial, en el que a vegades jo considero que el més conclut s'ha arribat una mica a pervertir per convertir-se en un lema i li hem fet una mica de contingut i que jo crec que ara ens toca posar el Barça en el seu lloc de la societat i posar-lo en el segle XXI, quasi ja el XXII. No? Aleshores, entenc que voleu que us expliqui una mica el nostre programa, no? Sí, molt interessant saber-ho. Sí. A veure, el programa crec que té tres eixos fonamentals per entendre'ns. Alguna domina més que una altra, perquè pensem que som un equip molt gran i que, per tant, cadascú porta la seva part. Hi ha un eix esportiu, que és el que a tots ens agrada, perquè és el que tots haurem d'acabar la temporada, veure com s'acaba, i una vegada acabada prendre les decisions que s'hagin de prendre. En principi, donar suport als jugadors, perquè, bueno, no sé si guanyem el dia 9, volem anar cap a París i volem fer-ho amb una sensació de remuntada. Ja veurem què fem. Però, bueno, és el que ens toca. Eh? I esportivament, sabeu que la nostra candidatura no ha volgut dir noms personalitzats, tenim molta feina feta, tenim molta gent que ens dona suport, però entenem que en aquests moments posar noms a persones que hi ha càrrecs que estan ocupant actualment altres persones amb contracte en vigor no seria l'adequat. Però, insisteixo, jo crec que l'essència és trobar aquest eix vertebrador entre la Masia, la base i el primer equip i fer-ho no només amb el futbol, sinó també fer-ho amb les seccions. Estem parlant de fer centres de... Jo també vam explicar, no avui, sinó la setmana anterior, quan vam parlar de seccions, de fer centres específics per cadascun dels esports professionals i també fer aquest eix vertebrador entre la base i el primer equip. Sempre, no ho diré, l'equip màxim amb gent de casa, havent creat un estil, avui la presentació explica una cosa que és certa i us la repeteixo perquè m'ha quedat molt gravada. Quan a Pep Guardiola li diuen que li pregunten què va sentir jugant amb el primer equip del Barça, ell diu... Res massa especial, no ha estat molt difícil perquè porto des dels 8 o 9 anys jugant de 4, no? Per tant, hem de crear aquest eix vertebrador que ara s'ha perdut, en el qual cada equip actualment juga amb el seu entrenador i de la seva manera, i el que hem de crear és una línia de continuïtat per poder nodrir el primer equip. Esportivament, l'essència, diguéssim, del projecte és aquesta, creure amb la gent de casa i tornar a posar la Masia en el centre, però evidentment aquesta és una feina del futur. Des del punt de vista econòmic, segurament és la part, bueno, no sé si és més urgent que l'esportiva, però en tot cas igual d'urgent que l'esportiva, doncs tenim una situació molt complexa. Hi ha 1.173 milions d'euros de deute, la gran majoria deute a curt termini, alguns d'ells a pagar, diguéssim, d'aquí 2 o 3 mesos, i aleshores, des de la candidatura segons tenim un especialista que és en Jaume Giró, és una persona que en sap molt, té una àmplia experiència en grans empreses i s'ha preparat un pla de xoc que bàsicament consistirà, òbviament, perquè no hi pot haver-hi cap altra opció, en reduir aquest deute i refinançar-lo d'alguna manera, és a dir, que aquest acord que ens s'està menjant, poder-lo passar llarg per poder-ho assumir i tenir viabilitat econòmica al club. I després hem llançat una idea que ha sigut una mica polèmica, però que ben explicada, crec que s'ha explicat bé, no només és històrica, i ha passat moltes vegades al Barça, sinó crec que és una manera molt interessant d'ajudar, que són els famosos bons. Diuen bons la porta, d'alguna manera, de manera despectiva, però crec que hauríem de tenir molt més respecte per aquesta idea. Tot això neix, i això ho ha explicat en Joan Laporta, perquè un no soci, amic seu, culer, una persona molt coneguda, li diu, ostres, jo no sóc soci, però jo m'agradaria poder jugar a aquest club en aquest moment econòmicament complicat, si no sé, i posar, no sé, doncs 200 euros. Com ho poder fer? Llavors, el Joan Laporta es queda amb aquesta idea, començar a treballar amb l'equip econòmic i creant aquests bons que no deixen més de ser doncs, una mena d'aportació econòmica en el club cap als socis. El que revertirà serà amb experiències, d'acord? És una mena de finançament per no obligar els socis, perquè evidentment el que no es vol, perquè a més situacions pandèmiques com estem és impossible, és demanar pujar els abonaments, pujar les quotes de soci, perquè això és inviable i això no ho volem fer,
és doncs, aquell que vulgui ajudar-nos doncs, tindrà la possibilitat d'ajudar-nos amb la compra d'aquests bons, amb aquest finançament. Després hi ha una altra possibilitat que seria també uns bons ja més professionalitzats passats per la comissió i més destinats a inversors, amb una xifra més petita, diguéssim, d'inversió, perquè això s'ha de tenir clar que això no afecta cap dret polític com a soci, això són inversions que es fan compres de bons, però que això no dona ni dret a vot, ni dret a prendre decisions, ni dret a res. Simplement una manera de tenir cash de manera més aviat ràpida, sobretot perquè la deute és immensa i és inassumible en aquests moments. I l'àrea social, que és l'àrea que jo porto i domino més, diguéssim, de la que en principi seré encarregada, doncs això que us explicava al principi, és intentar recuperar aquest Barça més familiar. Això m'agrada molt explicar-ho, bueno, t'ho has explicat, jo vaig fer una mica referència doncs, a la meva vinculació personal amb el Barça. Jo crec que soc, sempre dic que soc soci des d'abans de néixer, soc culer des d'abans de néixer. I jo recordo el meu pare amb pocs anys doncs, anar els diumenges al camp del Barça. I he anat creixent i he anat al mateix lloc amb el meu pare i he anat veient el Barça. I quan va morir Maradona, recordo que jo tenia les imatges de veure Maradona al camp. He vist Cruyff, devia veure algun partit però no me'n recordo. I he vist Messi. No? Doncs és, el Barça és la meva vida i és la vida dels meus pares, dels meus avis. Avui explicava en una trobada també d'un tema del Barça que l'única herència que jo he rebut del meu avi ha sigut l'abonament al camp. És el camp que era. I és segurament unes coses més preuades. No? Doncs jo crec que hem de tornar al Barça a aquest esperit familiar, hem de trobar aquest equilibri entre la necessitat econòmica d'explotar el camp i que vingui gent de fora, a que puguem tornar els socis a viure aquestes experiències i vincular-los més en família. I hem de també tornar al Barça a ser un capdavantera en qüestions socials i també qüestions de país. Perquè, bueno, jo aquí també parlo amb les dues vessants, en tot cas, jo he trobat a faltar molt al Barça, per tant, en tots aquests 3, 4, 5 anys darrers, on el país ha viscut un atzucat complicat, on hem vist com empresonaven un govern legítimament escollit i el Barça ha mirat cap a un altre costat. I no es tracta de fer política de partits, és a dir, jo no... que Catalunya estigui al Barça, que Esquerra estigui al Barça, que PP estigui al Barça. No, no és una qüestió de partits, és una qüestió de país. És una qüestió d'estar a les institucions d'aquest país. En una reunió amb gent d'Òmnium, no fa gaire temps, deien, ja no sou el que té més socis, perquè som nosaltres, Òmnium. En tenim 185.000 i el Barça ara en té 140.000. I vaig dir, no et preocupis que us tornarem a avançar. Doncs, bueno, una mica el Barça ha perdut aquella força que han agafat altres entitats i crec que el Barça ha d'anar molt més enllà, sobretot també perquè el Barça és una manera d'integració de molta gent al camp del país. I, a més, és un motor, i això nosaltres volem potenciar molt, d'activitats socials. És a dir, ha de ser capdavanter en polítiques socials. Hem de, a través de la Fundació, però també a través del propi Barça, hem de portar cultura, treballar l'esport com una manera d'introducció, de lluitar contra les desigualtats, de lluitar contra els desavantatges de les persones que no ho estan passant bé. I això s'ha perdut bastant. Això és un eix que nosaltres volem recuperar com a prioritari. Entenem que segurament al principi, els primers mesos, serà molt complicat perquè la situació econòmica és la que és i, per tant, s'ha de salvar el club, que és el primer que hem de fer, però que en els propers anys implementarem programes molt específics on el Barça serà capdavanter des de ciutat a país i al món, en temes socials. I després, per últim, deixeu-me dir, perquè també me n'ocupo jo i crec que també és una cosa important, l'estadi. També tenim un repte molt important que és el nou estadi. Jo he estat la coordinadora, soc la coordinadora de la comissió d'experts que hem treballat a la candidatura de Joan Laporta. Estaré vinculada, si guanyem, també perquè com que soc advocada urbanista també m'és més fàcil a la directiva, també portaré aquest tema. I és cabdal pel futur del Barça plantejar-nos què hem de fer amb l'estadi que tenim, com hem d'afrontar aquesta remodelació amb la situació econòmica, una remodelació que és absolutament fonamental
pel futur del club. I en aquest sentit, nosaltres en aquesta remodelació hi volem integrar a la línia del tema social que us explicava, volem integrar també temes de sostenibilitat. És a dir, un compromís amb l'agenda 2030 i amb les ODS que entenem que el món no pot deixar, i el Barça ha de ser també pioner, com ho ha estat sempre, en les qüestions socials. I per últim, i després en tot cas m'agradaria que em feu les preguntes, però us deixaré els eixos més bàsics, el tema de les dones, el tema de la presència de les dones, que la candidatura d'en Joan Laporta s'ha criticat molt perquè només n'hi ha una, que sóc jo, i ara no vindré a vendre'm personalment, però sí que explicar-vos una mica diverses qüestions per situar-vos. És a dir, per entrar en la directiva del Barça calen uns requisits econòmics bastant difícils, d'acord? Són gravosos, ja no només per un soci normal, segurament són més gravosos per una situació d'una dona, no? Jo amb el meu entorn conec moltes persones culers, dones culers, menys les que voldria, però en tinc, he parlat, he intentat buscar, i no és fàcil trobar una dona que es vulgui implicar a una directiva del Barça amb tots els requeriments que això porta. Això em porta una mica endarrere. Per nosaltres, l'important, o el més important, no és el número de dones. Jo estic encantada que aquestes candidatures en portin moltes, evidentment, però la importància no és el número de dones, sinó què fan les dones en cadascuna de les candidatures i quines feines tindran, perquè nosaltres no som el 26% de sòcies. Per tant, abans de discutir si són 5 dones, una, 3 o 4, jo crec, per mi, fonamental, que és tornar enrere i mirar com podem fer que les dones s'impliquin en el dia a dia del Barça. Perquè només si en lloc de 26% som un 50% de sòcies, podrem arribar a una igualtat real a l'hora de fer-ho. Perquè jo no soc, la candidatura no som partidaris de perquè ningú se'ns queixi posar dones que després no vulguin o no puguin o qualsevol qüestió vincular-se realment amb el club. Perquè malauradament és així. Culturalment segueix sent un món absolutament masculí, el futbol. Al Barça hem tingut pioneres en moltes coses, però darrerament, certament, els últims 40 anys, els últims 30 anys, ens hem quedat bastant darrere amb el tema de la dona. I crec que abans que discutir quantes directives hi ha, hem de fer que la dona participi en el dia a dia del club. I us lligo una mica amb el que us explicava abans, de tornar la família a l'estadi, que a més el que pretendrem amb el nou estadi és que no només sigui una experiència de 2 hores d'anar a veure un partit i tornar, sinó que sigui una experiència com el que va passar el dia al Zoo, el que va passar el dia a PortAventura o el que va passar... És una experiència familiar que permeti, doncs, que no només els marits, perquè culturalment ho sento, però és que és així, els pares amb els nens vagin al futbol, sinó que vagin tota la família a dir-ne. I és com podrem incorporar a la dona a la vida social del club. Des del punt de vista de l'executiu i del directiu, ha d'haver una transversalitat i nosaltres ens comprometem a posar, a incorporar la dona, que de fet, segons m'han dit, perquè jo aquestes xifres no les tenia fins ara, de la gent que treballa al Barça, bàsicament un 50% sí que són dones. Perquè les dones han d'arribar a tenir presència en òrgans executius i decisoris. Però venim des d'on venim, és difícil que la gent arribi a voler ser directiva si no tenim els percentatges que ens toca i no estem degudament representades. I aquesta és una feina important que ens queda. És a dir, jo la porto l'any 2003, porto la primera dona que és directora general, l'Anna Xicoll, una dona magnífica, una gran professional. Després, el que sigui, no s'ha portat, però el que s'ha de fer és anar incorporant la dona en aquests llocs, exactament, no només la directiva, sinó en tots els aspectes del club. No sé, jo crec que he resumit bastant tot el que és la filosofia de la candidatura i jo quedo a les vostres mans les preguntes que em vulgueu fer o si voleu aclarir alguna cosa. Moltíssimes gràcies, Helena. Doncs sí, justament el punt de trobada és un punt de trobada amb els casals
catalans, sobretot d'Amèrica, on va començar, però ara ja tenim de tot el món, podria dir, i som aquí catalans que estem a la diàspora, arreu de diferents països, i ens agrada primer poder donar-vos la paraula com a convidats, tenir aquesta explicació per part vostra, i ara obrim el xat obert. El xat obert és a l'espai que donem pas, doncs, a que les persones que estan aquí en el grup del panell del Zoom, els espectadors que també ens estan mirant a través del YouTube i el Facebook, puguin participar a través del xat que també està situat aquí, perquè puguem recollir les preguntes. I bé, una mica el funcionament, ara ens l'explica el Jan a través d'un petit vídeo que sempre posem. Jan, endavant. Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, si us plau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, si us plau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Bé, tenim moltes preguntes demanades i jo avui us haig de demanar disculpes perquè sempre em connecto a través de l'ordinador i avui estic des del telèfon. Llavors, a mi se'm fa una mica més difícil el tema d'anar situant qui ha sigut el primer en alçar la mà. Així que us demanaré disculpes si no he agafat l'ordre indicat aquesta vegada. I començo per l'Antoni, en tot cas. Antoni, endavant. Ah, doncs gràcies. Crec que no he estat el primer, però gràcies. Dues preguntes. Una, sobre una cosa que tu has dit. Al principi ens has preguntat per com anava el vot polític. I jo vull preguntar-te per què els socis del Barça que vivim a l'exterior, jo mateix i segurament altres que som aquí, jo crec que ens hauria agradat votar. Per què no s'ha pogut arbitrar mai, ni hi ha hagut intenció de fer-ho, ni tan sols en els temps de la presidència del Joan Laporta, un procediment perquè els socis catalans residents a l'exterior puguem votar? Aquesta seria la primera pregunta. I la segona, a mi m'agrada més el bàsquet que el futbol, encara que naturalment segueixo també el futbol, i aleshores, bueno, estic encantat de com va l'equip de bàsquet aquest any, però m'agradaria saber si l'equip femení de bàsquet, que potser saps que probablement ara està el que diríem la segona divisió, l'any que ve segurament jugarà a primera divisió, teniu intenció de professionalitzar l'equip femení de bàsquet com s'ha fet amb l'equip femení de futbol? Gràcies. És tu ara? Sí, eh? Respecte al que em preguntes pel vot per internet, tiro enrere. 2008, 2009, 2010 que vaig ser directiva. Ja teníem tota la informació, les empreses i la voluntat d'implementar el vot per internet, ens diuen els experts, que és com s'anomena. En aquell moment, de quan s'acaba tot, el 2010, diguéssim, les candidatures nostres no guanyen i, per tant, nosaltres no vam poder implementar-ho, però teníem la feina feta perquè ja era la nostra voluntat. El 2015, com a candidatura, també ens presentem i portem el programa. Per tant, ha estat sempre la nostra voluntat i el 2010 el tornem a portar al programa. Per tant, el vot telemàtic o per internet és fonamental, perquè jo sempre explico, i una cosa que m'agrada entendre, si em puc explicar, l'assemblea de socis, nosaltres pensem en els compromissaris, realment és assemblea universal. Som els 140.000 socis i, per tant, tots hem de tenir dret a decidir. Per mi és fonamental i és un principi de democràcia. El vot per internet s'implementarà. Tenim l'empresa, em diuen, jo per tant m'ho crec, perquè els experts m'ho diuen, puntera mundial en aquest sentit, i quan puguem i entrem, i amb el temps que necessitem, implementarem. Per què no s'han fet aquestes eleccions? Perquè aquestes eleccions ha estat tot una mica bastant estrany. És a dir, tenim un cessament de junta, tenim una junta gestora que comença a allargar, no se sap per què allargar, de cop i volta es posen unes dates,
era una data que era el 24 de gener. El 24 de gener la Copa i Volta no pot ser perquè diuen que no es pot votar, però bueno, ha estat bastant complicat. I la realitat entesa des d'ara és que des de la gestora no s'ha volgut implementar el vot telemàtic i és així. Però jo crec que és un dèficit democràtic del club i que, per tant, és obligació de qualsevol candidatura implementar-lo en aquesta propera anys. Anava a dir legislatura, a vegades m'equivoco, és a dir, en aquest proper mandat, perquè hem de fer el Barça transparent i democràtic per tothom. Totalment d'acord. I amb el tema del Barça femení, sincerament, la decisió que em preguntes no la sé, no porto la part esportiva, però sí que et puc dir que la voluntat és aquesta, és a dir, no sé si implementarà un principi o serà més endavant, però la qüestió és posar l'esport femení als nivells que li pertoquen i, per tant, invertir. Quan he parlat de la transversalitat, de la Masia, també era per l'esport femení, no només el futbol, per totes. I, per tant, si no és el primer any, no serà el tercer. Però amb això tenim clar que hem de potenciar absolutament la part de l'esport femení, tot l'esport, no només el futbol. Perdona, Helena, ara tenim, sí, ja l'ordre indicat, disculpeu, companys, passem tot seguit en Joan Morales, i us presenteu, sisplau, com dèiem en el vídeo. Moltes gràcies, Gemma. Soc en Joan Morales i avui faig una mica d'homenatge al qui va ser el meu besavi, també empleat del club, va portar en el seu dia la comptabilitat del club i va ser dels treballadors que es van agrupar com a treballadors, com a comitè de treballadors, per evitar que fos doncs, expropiat per la FAI amb la Guerra Civil. I és un petit homenatge al Manel. La pregunta que et feien anava també una mica amb tema de democràcia, el compromís a la democràcia. No? Va ser empleats doncs, que van creure en aquest compromís per salvar el club en el seu dia i en diferents moments de la història del club. No? Quines creus que poden ser aquestes accions més de caire social en aquests pròxims 4 anys de compromís amb la democràcia que pot emprendre un equip de gestió del Futbol Club Barcelona els pròxims 4 anys? I l'altra pregunta que tenia molt breu va relacionada amb el que preguntava el Toni. També t'hagués fet la mateixa bona pregunta que t'ha fet el Toni sobre el vot exterior. Jo crec que és una cosa que ens preocupa a tots els que som seguidors i socis del Barça, heredant els nostres carnets com tu, dels nostres avis i besavis. I la pregunta és, quants socis estimeu que té el Barça en quant a número, més o menys, encara que no sigui una xifra exacta, quants socis creieu que estimeu que hi ha fora de l'estat espanyol avui en dia, de la massa social? Quina xifra tens al cap? Només era per curiositat de la xifra, per tenir una idea de la xifra. Moltes gràcies, Helena. Pel que fa a la teva pregunta, si no recordo malament, perdona, espero no equivocar-me, perquè tinc moltes xifres al cap. Crec que eren al voltant d'uns 3.000 que estaven fora de Catalunya. Fora de Catalunya. Per tant, també agafaria l'estat espanyol en aquest sentit. Tornar a explicar el compromís en aquest sentit i, a més, ho he explicat abans, nosaltres volem que obrir, en aquest moment, ser soci del Barça està limitat, és a dir, només es poden fer directament familiars i si no has de tenir el càrrec de compromís durant 3 anys, és una sèrie de burocràcia molt llarga, nosaltres el que farem serà obrir la possibilitat de fer de condició de soci del Barça i això va lligat, diguéssim, en que tota aquesta gent tingui els seus drets polítics i els pugui exercir, perquè també busquem que des d'on esteu vosaltres pugueu ser socis i tingueu aquests drets polítics i apropar-nos. Del tema de la democràcia, jo ho he dit abans i no sé, tu preguntes mesures concretes. Això ja, jo crec que les mesures concretes seran més el dia a dia el que ens anem trobant. El concepte és que el Barça, sense fer, insisteixo, la política de país, de partit, ha de fer política de país. I, per tant, quan parlem de democràcia vol dir que el Barça, quan hi ha un 1 d'octubre, sense manifestar-se en un costat o l'altre, ha d'estar al costat del que està passant en el seu moment. I ha de portar aquests valors i fer-los públics arreu. D'acord? Quan un govern legítim és empresonat o ha de marxar a l'exili, el Barça ha de posar veu a la gent, que són els seus socis també, perquè tenim socis que al minut 17-14 criden
llibertat o dels presos o criden independències, igual, però que tenen una veu i que el Bassa li ha d'explicar al món, perquè és la cara que tenim al món moltes vegades, i en aquest sentit concret, és a dir, és una mira cap a l'altre costat quan passen coses com les que han passat, i a més, és, perdoneu, imagineu-vos que el Barça suspèn el partit de l'1 d'octubre i arreu del món explica en un comunicat que se suspèn perquè estan pagant a gent i perquè s'ha de defensar la ciutadania. Això el Barça no ho va fer. Va fer-ho amb un comunicadet, una frase, i va quedar allà. No, havia de sortir els mitjans, havia de sortir doncs, aquest tipus d'accions quan calguin. I des del punt de vista en general, el Barça s'ha de vincular a totes les organitzacions estatals, és a dir, locals, de país, europees o mundials, que vagin en qüestió de valors, democràcia, contra la violència, contra la xenofòbia. Hem de col·laborar i donar exemple amb totes les accions que puguem fer. Coses més concretes les anirem trobant quan ens n'anem, però és un compromís personal meu i del Jan Laporta retrobar-nos, diguéssim, amb aquests valors que crec que en els darrers anys s'han perdut. Gràcies. Passem la veu a Pasqual. Pasqual. Hola, bona tarda. Soc Pasqual Masforroll del Casal Català de Costa Rica. Jo volia comentar sobre la reforma de l'estadi. Uh-huh. No, perquè ja fa uns anys que hi vaig anar, però com si diguéssim, sí que hi he anat a altres estadis, a altres llocs del món, i sí que es veu, es comença a notar molt la diferència amb els estadis, diguéssim, contemporanis, i l'històric estadi del Barça. No? Llavors, volia saber com ho teniu plantejat, i clar, això és una inversió brutal, vale? I com afecta, i clar, però molta preocupació del soci del Barça, i això és l'equip, no? Com fer endeutament per immobilitzat i no i al mateix temps gairebé tindre que fer endeutament per jugadors nous, no? Amb uns pressupostos de que les masses salarials són gegants. No? I el Barça deu ser un dels majors contribuents a Hisenda a través dels seus jugadors. A través de més que segur. I això també és... Doncs, jo t'explico. Per això. Se'm tallava, perdona. No, està. I el Barça... No, està. És bàsicament com ho plantegeu de l'estadi. Mira, el Barça l'any 57, quan inaugura l'estadi, inaugura un estadi en el seu moment pioner en arquitectura i molt, diguéssim, volgut i molt estimat pels professionals, no? Si parles amb gent. Des del 57 el Barça ha tingut dues ampliacions, però ara el Barça té un estadi de 60 anys que no té vida útil, és a dir, que diuen que la seva vida útil està superada. Som l'únic club punter actualment, diguéssim, europeu, que no tenim un estadi posat al dia. I això és un problema greu. No us atabalaré molt perquè jo en 2010 també vam treballar molt, vam deixar un projecte que faltaven molt poques passes per començar les obres i poder fer l'estadi nou, però la Junta que va entrar va decidir que no li agradava i per tant ho va aturar i va començar a fer un altre projecte. Com ens ho plantegem? A veure, és complicat perquè les informacions que tenim és que tot el procés de la nova construcció de l'estadi està molt avançat, d'acord? Per tant, estem a punt d'aconseguir una llicència, estem a punt, diguéssim, de, com si entréssim, podríem començar les obres. Però primer, nosaltres tenim un dubte de tots els estudis que hem fet sobre els inconvenients de tota mena que comporta simultanejar obres d'aquesta envergadura amb la utilització i els partits entre setmana, si un dimecres, dissabte o diumenge, això és molt complex. Llavors ens hem informat, hem parlat amb constructores i diguéssim que tenim sobre la taula opinions de tècnics que diuen que això és una mala decisió tècnica, que és com està enfocat a dia d'avui fer l'estadi. Això què comporta per l'estadi? Comporta molts més anys d'obres. Penseu que es posaran 9 grues d'una alçada, no sé, de 100 metres, diguéssim, vorejant l'estadi
constants. I s'aniré a fent per fases, però amb recorreguts complicats, amb xarxes, a més amb unes obres que el dimarts per la nit s'haurien de tapar, per dir-ho d'una manera, posar-li... el dimecres la gespa ha d'estar a punt, tot ha d'estar a punt, a jugar al partit, i llavors el dijous pel matí s'haurien de tornar a destapar, tornar a començar. Imagineu-vos això en una casa o en un edifici, portar-ho a un espai de 40.000 metres quadrats, és molt complexa. I per tant, nosaltres com a candidatura, hem sigut l'única candidatura que ha afrontat una mica aquest debat, perquè hem fet molts estudis previs, tenim una comissió que fa temps que treballa, i se'ns planteja l'opció, com a mínim per tenir-la en compte i per valorar-la, de no fer les obres a l'hora que juguem partits. Per tant, dedicar-nos a fer les obres per poder tenir un camp amb menys temps i amb molt menys cost. Per tant, això és com plantegem, diguéssim, com quan entrem, seran les primeres decisions que prendrem sobre això, amb totes les qüestions tècniques i les respostes tècniques, que crec que és molt important, perquè en relació al que preguntaves, després com es compatibilitza això amb la situació econòmica, en el fons és una mica un peix que es mossega la cua. És a dir, el futur del Barça econòmic passa també perquè aquest espai Barça, no només a l'estadi, sinó que és espai, Antoni, que a tu que t'agrada el bàsquet, un palau, s'ha de fer un palau a l'alçada del nostre equip també, l'explotació de tot aquest espai Barça és el que ha de donar suficient capacitat econòmica per aquest futur. I per tant, com que és un peix que es mossega la cua, diguéssim, s'hauria de desdoblar el que és la inversió en esport del que és la inversió en immobilitzat, en aquest camp, en l'estadi, perquè és prèvia i necessària. I com bé sabeu, nosaltres hem dit moltes vegades que les informacions que tenim sobre el finançament que l'antiga Junta havia preacordat o acordat, diguéssim, no la tenim sencera, però el que se'ns explica no ens sona malament, no ens sembla malament si és tal i com s'explica. És a dir, que com que si tu construeixes el camp, tu generaràs 150 milions d'euros cada any, això és el que diuen els estudis, i d'aquests 150, 50 aniran a pagar el camp, sense cap garantia immobiliària i, per tant, només la garantia d'aquesta explotació del camp, si és així com ho expliquen, és una bona manera de finançar-ho, perquè tu finances i deixes, diguéssim, la resta de l'explotació i els ingressos per televisió i per taquillatge i tot, i per l'explotació d'altres conceptes que puguin anar a invertir a l'equip. Perquè és que si no tens el camp, no podràs tenir suficients diners per revertir l'equip. I per tant, això és un peix que es mossega la cua, i per això entenem que també l'espai va ser fonamental. Però, insisteixo, ens volem plantejar, des del punt de vista tècnic, si ens cal, com a club, fer-ho amb menys temps i amb menys cost, però amb el cost emocional d'haver de deixar casa nostra per un temps. Això és una opció que cap candidatura s'havia plantejat, insisteixo, que és fruit de molta reflexió i de molta feina feta per un equip d'experts, i és una opció que haurem d'estudiar. Gràcies, Helena. Donem la paraula al David. No, li tocava a Patrick. Perdó, passem al Patrick i després al David. Gràcies, Santiago. Hola, doctor. Soc en Patrick, actualment de Catalunya Nord, membre de Centre Català d'Luxemburg i Militant d'Esquerra Republicana, i dins d'aquests socis que han passat per aquests anys de compromís. Respecte al tema de fer país, d'estar al costat del país, en algun moment va haver-hi una equipació senyera, amb la Samarita als colors de la senyera, i que recordo que es va jugar un partit al capdó contra l'Atlètic de Bilbao, en què l'Atlètic jugava també amb els colors bascos. Es podria recuperar aquesta idea que es va utilitzar de reflectir en les equipacions alternatives els colors del país, o fins i tot de Barcelona, Blanca i la Clau de Sant Jordi, en lloc de tenir totes aquestes equipacions alternatives lletíssimes que donen, disculpen, ganes de vomitar. I segona pregunta sobre aquest tema,
quina hauria de ser, com veu el Joan Laporta, el rol que hauria de jugar al Barça en cas d'una... quan es fes independència respecte a com s'hauria d'organitzar el futbol català? La segona pregunta és complicada, eh? Perquè anem més enllà del programa. Això no ens ho hem plantejat, també t'ho dic. Però jo no hi veig massa problema. Vull dir que si som un estat independent i no podem fer una lliga, perquè això és, bueno, doncs jugarem amb els equips catalans, i si els socis decideixen que no volen jugar en la lliga catalana, doncs estic segura que la Premier o la lliga francesa estarà encantadíssima de convidar-los a jugar. Per tant, això no, no, ho dic jo perquè ho hem pensat sempre, no, això va més enllà del programa, insisteixo, però jo crec que jo crec que haurem d'apostar pel futbol català, evidentment, quan siguem independents, perquè ho serem un dia, i si esportivament els socis entenen que no volen jugar aquesta lliga, doncs buscar solucions, però el Barça seguirà existint i seguirà sent un punt d'ala en el futbol català i mundial exactament igual, millor, perquè aleshores podrem encara tenir més visibilitat. I la pregunta de l'equipació, tens raó? Jo crec que va ser en Sandro Rossell que va dir que la tercera equipació seria sempre la de la Senyera, després això s'ha anat oblidant. És una cosa que jo crec que el Barça, enteneu que quan tu tens un contracte amb una empresa com és Nike, que és qui et vesteix, doncs hi ha una sèrie de qüestions que són les que són i no pots variar-les massa. Per tant, Nike sí que necessita fer diferents equipacions perquè Nike també paga molts diners al Barça i per tant necessita revertir-ho. Però jo estic d'acord amb tu en que el Barça ha de tenir una samarreta de la Senyera sempre i per utilitzar-la quan consideri que l'hagi d'utilitzar. I vaig més enllà. I això és una cosa personal. Això no és de candidatura, en aquest sentit, deixeu-m'ho dir, però és una cosa personal. Jo soc una mica apassionada, bastant apassionada de la història del Barça. I estic entrant ara, ja havia entrat, però recordeu que el Barça històricament havia jugat de blanc. De blanc, amb els pantalons blaus. De blanc. Jo crec que hi ha moltes fotos del Johan Cruyff amb la samarreta blanca i els pantalons blaus. Doncs jo crec també que això és una cosa que haurem de recuperar d'alguna manera. Gràcies, Elena. Em sembla que això al Jordi en el xat no li ha agradat massa, però que sembla paraula en David. El blanc és nostre, també. Històric del Barça. Sí, bona tarda. David Pau de Vida, des de Buenos Aires. Gràcies, Elena, per ser aquí amb nosaltres i compartir aquesta estona avui. Jo tenia dues preguntes. Alguna ve a reforçar alguna de les coses que ja s'han dit. Jo també soc un soci que no podrà votar el dia 7 de març per una qüestió de distància física, com en el cas de l'Antoni, i per tant doncs bé, ens ho mirarem des de la distància, malgrat que fins ara serà la primera vegada que no puc votar en unes eleccions al Barça. Dues coses. La primera és sobre el tema dels avals, que ho has tocat, però no ben bé per la qüestió estricta de l'aval, sinó per com això podia influenciar el fet de no la participació de les dones. Sempre s'ha dit això, no? Que avui en dia, per la llei actual, per poder presentar-se a president o formar part d'una junta del Barça, una de les grans dificultats és poder avalar amb els béns que puguis tenir per una sèrie de coses, no? Jo fins aquí ho entenc, eh? El que passa és que el que sí que veig amb el pas del temps és que el fet d'avalar o no ha acabat de tenir gaires conseqüències a les persones que han format part de les juntes, eh? En el sentit que tu pots haver generat un deute de 1.000 milions d'euros i això no té cap mena de conseqüència, aparentment, eh? Aparentment. Te'n vas cap a casa tranquil·lament. Per tant, avales, però no sé ben bé exactament amb quines repercussions finals pugui tenir aquest aval, no? És una qüestió simplement de curiositat, eh? De res més. Perquè justament quan Laporta es va presentar el 2003 i es va trobar en l'època un deute molt important, en 2 o 3 anys es va generar un deute de 150 milions d'euros de l'època, que bé, qualsevol mortal genera un deute d'aquest tipus i potser no sé si el fan fora d'una empresa, però segur que tindria problemes importants, eh? I ara ens trobem en una situació semblant. Ens trobem a generar un deute de més de 1.000 milions d'euros amb una sèrie de polítiques de fitxatges que segurament la portera del Núñez potser també se n'hagués sortit millor, diguem,
però bé, el fet és el que hi ha, no? I per tant, una qüestió sobre això. I la segona pregunta té a veure amb aquesta, a vegades, aquesta idea i aquest debat que hi ha sobre la politització del club i la no politització del club. Perquè de tots és conegut que el Barça ha tingut un paper clau en la història del país. En època de dictadura, al camp podíem cridar coses i expressar coses que al carrer no podíem expressar. Jo, personalment, i ara permeteu-me que expliqui una batalleta, recordo l'any 85 anar a acompanyar el meu germà a la plaça Sant Jaume per celebrar la primera lliga 11 anys després de la del Cruyff, que jo era petitet, i allà vaig començar d'alguna manera a ser conscient de la meva catalanitat, amb una celebració del Barça, perquè veia que la gent cridava una sèrie de coses, no? No. I per tant això també a mi em va suposar fer-me un imaginari que com a persona que s'estava formant no tenia. I després, el que està fora de dubte és que realment el que va passar l'1 d'octubre ens va frapar a tots. Jo recordo que aquell dia, per raons òbvies, no vaig poder anar al partit, o no tenia la idea d'anar-hi, perquè evidentment estava en un col·legi, i de cop i volta sento per la ràdio que han decidit que el partit es jugarà. I això ens va deixar descol·locats a tots, absolutament a tots. Per què? Home, doncs perquè justament aquesta vinculació amb la història política del país justament ve d'això, de fer costat al país en cada moment, en les circumstàncies en què el país s'ha trobat, ha patit, etc. No? I clar, que en una situació com aquella hi hagués aquell comportament és d'aquelles coses que no deixen de sorprendre i que són dignes d'anàlisi. I per això m'agradaria si poguessis allargar-te una mica més en aquesta reflexió de si la politització o no la politització i de com hem de gestionar això de cara als propers anys, tenint en compte que estem en un moment d'ebullició política, com tothom sap. Et contesto dels avals primer. A veure, els avals és una imposició legal, una llei estatal, que només pot treure el Congrés dels Diputats. Per tant, a dia d'avui no podem fer res. Sabeu que en el moment en què es va obligar tots els clubs a convertir-se en societat anònima, es van salvar tres clubs, i un d'ells era el Barça, i se'ls va posar, diguéssim, no se'ls va obligar a societat anònima, però se'ls va crear, diguéssim, un estatut determinat per ells, en els quals, com que no hi ha les garanties de les societats, doncs se'ls obligava als directius a avalar, diguéssim, a un tant per cent del pressupost i a respondre en cas de pèrdues. Ho dic perquè, a més, jo soc una de les directives que va patir l'acció de responsabilitat que va posar en Rossell i la seva junta. Jo vaig ser una de les 18 i una de les 5, que a més no va voler pactar amb en Rossell i vaig aguantar-me fins al final. Per tant, sé exactament el tema de les conseqüències són molt dures. Què penso jo? Penso que, tal com està previst, sí que hi haurien d'haver-hi conseqüències. En el nostre cas, no hi van haver-hi perquè el que ens havien imputat com a pèrdues no eren reals. I per tant, els jutges donen la raó per dues vegades, perquè tot allò que deien era mentida. D'acord? Perquè al final el jutge diu que ja la porta té 4 milions de beneficis en tot, diguéssim, en totes les seves, els 10 anys de gestió. Poden ser molts o pocs, però això inclouen uns anys amb sextets i és bastant complicat gestionar els sextets econòmicament perquè porten moltes despeses. Però en tot cas, el resultat positiu de la gestió i per tant no hi ha conseqüències. Però la llei em preveu que si tu tens resultats negatius, hagis de respondre amb el teu patrimoni. I jo, sincerament, crec que aquest règim pot ser molt injust. I ho dic perquè he patit 6 anys una demanda judicial discutint si la partida era X o la partida era X, perquè sabeu que la comptabilitat, jo soc de lletres, però en aquell dia, en aquells 6 anys vaig aprendre molt en un judici, la comptabilitat pots fer el que vulguis. I per tant, pots posar una partida per aquí i una partida per allà. Jo crec, soc partida de treure, perquè a més els avals el que fan és no permetre a molta gent vàlida que s'hi pugui presentar. Penseu que en aquestes eleccions els avals a presentar per les candidatures ascendeixen a 125 milions d'euros, que n'estem parlant demà. I això tanca la porta a una gran quantitat de socis que es puguin presentar. I això és absolutament antidemocràtic. Per tant, l'aval s'ha de canviar, però sí que s'han de buscar maneres per tal de que, i de fet la llei catalana ja ens ho permet, i els estatuts del Barça també permeten que si hi ha mala gestió s'actuï contra les persones per la mala gestió. I això és el que s'haurà de fer, en tot cas, si n'hi ha hagut mala gestió aquests últims anys.
Per tant, jo crec que el sistema dels avals s'ha de canviar. Crec que el Congrés de les Diputades, a més, crec que el Bilbao també està... no, el Bilbao, perdoneu. El Madrid també està en la línia de treure el tema dels avals per moltes qüestions d'aquestes, però també hem de reforçar, diguéssim, les garanties perquè no hi hagin... Jo crec que... i t'ho dic perquè ho he viscut. Jo crec que el simple fet objectiu d'haver-hi pèrdues no ha de comportar una responsabilitat sobre el patrimoni de cadascun dels directius, perquè tu pots, pel que sigui, perquè aquell any, no sé, el patrocinador que tens t'ha deixat de voltar perquè ha tingut un problema, perquè, per mil raons, però sí que s'han d'implementar garanties perquè no hi hagi mala gestió i manca de diligència, diguéssim, gravosa pel club. En aquest sentit, només dir-te que amb el tema de la Covid, des del Congreso de los Diputados es va fer una modificació normativa pel qual les pèrdues generades per Covid no responen als directius. Es tanquen aquesta regla general, no responen als directius sortints. Per tant, la Junta de Bartomeu no respondrà mai per les pèrdues que ha fet. Aquesta donació de responsabilitat via... Altra qüestió és que alguna, que això serà fruit d'una due diligence, alguna actuació concreta que hagi comportat una gestió deslleial del patrimoni del club, diguéssim, pugui ser portada als tribunals puntualment. Però la idea és que els avals haurien de treure's. Per una simple qüestió democràtica. I reforçar les garanties per controlar la mala gestió, possiblement la gestió de la directiva. I el tema de la politització, jo crec que ho he explicat abans, ja ho he explicat, però tornaré a dir-ho. I a més tu has fet un discurs molt semblant al meu. Tu has dit, el Barça ha d'estar sempre al costat del país en cadascuna de les seves circumstàncies. Doncs bàsicament és això. La política no són els partits i a més crec que, si no entres malament, Patrick, i he escoltat bé, tu ets d'Esquerra Republicana, no? Jo soc de Junts per Catalunya. Però els partits no poden entrar com a partits en el futbol ni en el club perquè el club està fora. El club és de tots, d'acord? Però el club ha d'estar sempre al costat de la gent. I això, és, per mi, és essencial, perquè sense això el Barça no tindria el seu ADN propi. Perquè tu m'expliques aquest anècdota, però t'explicaré l'anècdota del meu avi, jo et segueixo parlant d'avis que sempre ens porten els records barcelonistes, que sempre m'ha explicat de petita que quan anava a les Corts portaven la senyera amagada dintre de l'abric i quan entraven allà la podien treure, no? Cosa que no podien fer al carrer. Doncs el Barça això no ho pot perdre mai. I això és una eina, és absolutament fonamental que treballem molt en aquesta línia. Sense fer política de partits, perquè la política de partits no. Però també hem de dir una cosa clara. Moltes vegades parlem de política i parlem de política d'una manera. Si fer política és fer país, fem política. El que no és posar els interessos particulars dels partits polítics dintre del Barça. Perquè és cert que, a més, el Barça ha de ser també transversal, perquè tenim socis de tot tipus d'idees polítiques, de dretes i d'esquerres. Per tant, aquí no hi podem entrar. Hem de fer país. I estar al costat del país. I en els primers temps, si nosaltres tenim la sort de governar, el Barça no girarà el cap si hi ha problemes amb el govern o problemes sobre la democràcia. I ens haurem d'arremangar i mullar. No sé si et respon això, David. Gràcies, Helena. Passem la paraula a Rafael. El Robert tenia aixecat la mà, però em sembla que ha hagut de sortir al programa. Si torna a entrar, li donarem la paraula llavors quan torni a entrar en Robert. Però ara tenim el torn al Rafael. Rafael Álvarez, de Quito. Bona tarda, Helena. Bueno, per mi és un honor poder parlar amb una exdirectiva del Barça, primer, i més formant part de la directiva de Laporta, no? Primer de tot us desitjo de tot cor el millor per les eleccions, pel Barça, perquè vosaltres us ho mereixeu i perquè, bueno, els socis i simpatitzants penso que també ens ho mereixen que entrin gent com cal, no? Jo et volia comentar, després d'una etapa tan triomfant com va liderar el Jan, no? Protagonitzada per la cantera i després de veure l'última
els últims actes que va fer l'anterior directiva desestimant gent de casa de forma sistemàtica i fent fitxatges més que mediocres, diguem-ne. A veure, Laporta va dir que no volia fer cap acció de responsabilitat, però penseu en fer algun tipus de solució, doncs potser, per exemple, no demandar, però aixecar catifes o d'alguna forma deixar patent la mala gestió d'alguna forma, o perquè en el cas vostre de l'acció de responsabilitat va ser molt injust, però en el cas de Bartomeu, la seva junta directiva, penso que estaria més que justificat, no, potser a lo millor no portar-los als tribunals, però fer algun altre tipus d'acció, d'alguna cosa, perquè ha sigut, bueno, penso que tots tenim els números sobre la taula, no? del que deu al Barça, però ja no ara amb la pandèmia, sinó fins i tot abans de la pandèmia, com s'ha gestionat tot, no? I potser la gent, no sé, el soci, el simpatitzant, hi ha un sector que potser necessita o demana algun tipus de... que ja no de responsabilitat jurídica, perquè Laporta va dir que no volia, però d'alguna forma que quedés patent la forma tan indolent o que amb la que ha actuat aquesta o l'anterior junta directiva. Mira, jo començaré per dir una cosa, quan ho he dit abans, jo vaig patir l'acció de... vaig patir 6 anys fins que una sentència em va treure, em demanaven 3 milions d'euros amb més interessos i si haguessin guanyat m'haguessin destrossat la vida, literalment. I hi ha una cosa que tinc clara. Jo no vull que ningú pateixi el que jo vaig patir aquests 6 anys de manera injusta. Per tant, el primer que s'ha de fer quan s'entri és fer una due diligence, és a dir, una auditoria, un estudi de totes les actuacions que s'han fet i escatir les que no ens acabin de quadrar per alguna cosa i veure si aquestes tenen responsabilitat com a tal. En Jan Laporta no és que no vulgui fer l'acció de responsabilitat, és que legalment no es podrà fer, per lo que us he explicat, perquè la pandèmia, perquè estan exigits per les pèrdues aquests anys, diguéssim, perquè la responsabilitat es fa al final del mandat, d'acord? Fins l'últim any aquella junta tenia resultats positius. És l'últim any que perd molts diners. Seran positius perquè seran una mica tot... això, els números no aguanten com sigui. Però si no són negatius, no es pot fer una acció de responsabilitat perquè la llei no ho permet. Com que l'últim any és pandèmia i les pèrdues de pandèmia són exonerades de responsabilitat, no es podrà diferenciar entre el que era des del punt de vista d'una acció de responsabilitat com està pensada, com vam patir nosaltres. És legalment no viable. Nosaltres hem dit que entrarem, mirarem i si hi ha accions delictives, assumptament delictives o estranyes que no ens quadrin, les farem estudiar. I si s'han d'emprendre accions, les emprendrem. Avui he llegit per Twitter una operació de 10 milions d'euros d'una comissió a Minguella per un jugador. Bueno, això són actuacions que s'han de mirar. Perquè jo miro els pèls de punta, és a dir, 10 milions d'euros de comissions, és allò que dius, perdó, quan a més jo he patit i és igual, però en Jordi fa temps que em coneix, sap que soc una persona honesta, l'acció de responsabilitat que ens va posar a nosaltres no tenia ni cap ni peus, és a dir, no s'aguantava per enlloc i així vam guanyar dos sentències. Això ho farem, però també hem d'entendre que el Barça és en una situació delicada, econòmica i esportiva. I les nostres forces, de moment, els primers temps, han d'estar destinades a salvar el club. I llavors, si ens enfoquem a mirar enrere, mira com hem acabat, mira el que han fet ells. Quan el Sandro Rosell va entrar amb un objectiu en aquella junta, a part de ser president, a destruir tota la feina que s'havia fet abans. Tota. I ho sé perquè hi ha gent de dintre que va continuar que ens ho ha dit. Què han fet aquests? El contrari. Això, fora. Aquest, fora. Això no vull. Projecte Foster, parlàvem de l'estadi, el van posar en un calaix i van tornar a començar. I al cap de 3 anys o 4 van dir, home, mira, no està tan malament el Foster, deixa'm el mirar que potser fem alguna cosa. Això, literal, no us estic enganyant. I ells van mirar sempre enrere, sempre van mirar enrere. Hi havia directius d'aquella junta que anava dient que volien posar el Jan a la presó.
I van guardar, i van gastar moltes energies mirant enrere. I amb odi i amb revenja han portat el Barça del millor a quasi el pitjor. Per tant, això no ho farem nosaltres. El que sí que farem és, quan tinguem totes aquestes operacions i tres ventures, que és el tema aquest dels vots, dels jugadors, aquest tema d'internet, dels comptes, del que jo, a més, vaig ser una de les moltes persones que es va patir, d'acord? Això s'ha d'estudiar. I si hi ha un delicte i un responsable, se'l portarà als tribunals. I si hi ha qüestions a parlar, parlarem amb la Junta Directiva anterior i es buscaran solucions. No és que els de la porta diguin no farem res, no, es farà el que calgui fer. Però sempre tenint en compte que nosaltres ho hem patit, que no volem ser injustos i que mirant enrere no farem res. Ara necessitem salvar el Barça com a prioritat absoluta. I gràcies. No sé si responia això a la pregunta o... Sí, sí. Passem al Robert, que s'havia canviat de dispositiu. Ara sí, ja el tenim amb nosaltres un altre cop. Robert, endavant. Està mutejat. Ara, vale. Hola. Bueno, sóc el Robert de l'Orfeo Català de Mèxic. Moltes gràcies, Elena, per estar aquí. I bueno, jo volia fer una pregunta, jo sóc penyista del Barça, som molts penyistes aquí a Mèxic, per exemple la penya laboral de la ciutat de Mèxic té 160 socis i perquè facis una idea la seva pàgina de Facebook té 3.000 seguidors. Llavors quan juga el Barça, bueno ara no amb la pandèmia, no? Però quan juga el Barça hi ha hagut partits que s'han juntat 200 persones per veure el partit, no? Fins i tot es va fer una trobada de penyes blaugranes de Mèxic, perquè n'hi ha més d'una, també n'hi ha Puebla, jo soc d'una altra fins i tot, perquè jo ja era del Barça, clar, quan vivia a Catalunya, tot i que fa 7 anys que no puc anar a l'estadi, però la pregunta és quina política teniu cap a les penyes, no? I específicament cap a les que estem tan lluny, no? Perquè evidentment, doncs, estem lluny, però portem el Barça al món, no? I això crec que és important. Llavors, quina és la política que teniu? Després, sobre el tema de... Vale, potser serà una mica polèmica, has parlat una mica del tema de gènere, però m'agradaria que valoressis, segons el meu punt de vista, l'error que va cometre Joan Laporta al no saber les jugadores de futbol femení al programa de... Jo no sé què penses, com es pot conscienciar de la importància del futbol femení als directius actuals o futurs, perquè em va semblar una mica greu. I no sé, i l'última, perquè com ningú l'ha preguntat, no sé, continuarà Messi? Vale. L'última, espero que continuï. Farem el que sigui necessari, però al final la decisió la tindrà Messi. I el Messi vol guanyar, vol tenir un equip competitiu i li hem d'oferir això. Més no et puc dir. Jo crec que el Joan Laporta serà qui es pugui sentar amb el Messi si guanya i parlar francament amb ell. Jo crec que Messi hem d'entendre que és una icona de la història del Barça i de la història del futbol i per tant hem de buscar una solució per la seva situació. Si ho preguntes a mi, espero que es quedi i que a més pugui sortir del Barça amb tots els honors. Perquè jo pateixo quan tinc molts amics que el fotin fora, que ja no fa res. Mira, doncs jo no. Mira, jo m'enfado molt perquè no podem oblidar tot el que ens ha donat. I jo crec que a vegades som una mica desagraïts, perdona'm que us ho digui, perquè oblidem tot el que hem fet també i que a més he de sortir per la porta gran el dia que vulgui sortir i el Barça li ha de facilitar aquesta transició. I a més jo crec que a més he de ser, diguéssim, una mica el que ens obri. Tenim Ansu Fati, tenim Pedri, tenim Mingueza, tenim Araujo, tenim gent que està entrant i que el Messi ha de ser una mica el catalitzador per explicar què és el Barça i que és un Barça guanyador, perquè no és tan fàcil tampoc gestionar-ho. Deixo al final el tema de dones, perquè em sembla molt interessant. El tema de penyes. Les penyes, a més, m'agrada sempre dir-ho, jo crec que, i soc absolutament sincera, les penyes com les vostres són les que jo crec que realment fan la funció real del que és una penya. És a dir, a vosaltres allà on esteu feu barcelonisme pur i esteu a milers de quilòmetres, no? I el vídeo és la manera que pugueu trobar-vos i viure aquest barcelonisme que no pots viure a l'estadi
o més a prop. A les penyes són les ambaixadores i tots l'exemple. Per tant, potenciar-les absolutament i donar-los aquesta visibilitat que han de seguir tenint. Ara bé, hi ha algunes qüestions de penyes, com són les òrgans dirigents, les organitzacions, que creiem que s'han de democratitzar perquè no hi ha eleccions, diguéssim, que s'ha de gestionar una mica el funcionament, però la penya en si, la penya són les ambaixadores del món i el que cal és potenciar-los i donar-los en tot el que necessiteu. Però també m'agrada dir que feu-vos socis també, ara que obrim la possibilitat de fer-se soci, perquè també és una manera de tenir drets polítics al club i de poder participar, no? I ara, sent el segle XXI, tots ens hem acostumat als Zooms i aquestes coses, serà molt més fàcil, i quan votem telemàticament serà molt més fàcil que no només visqueu a fora, sinó que pugueu viure al Barça des de dintre i amb drets polítics. I després el tema de les dones. Mira, sí, jo crec que tothom a la vida comet errades i potser no cal saber-ho tot. I jo crec que en Joan Laporta en aquest moment em va enganxar així i no va saber recordar, sí, segurament en una taula te'ls hagués dit al cap d'una estona i en aquell moment no va saber reaccionar. Sí, és una qüestió que avui ha dit que no és correcta i s'hi ha posat, diguéssim, i avui ha donat tots els noms de totes les jugadores. A mi, si m'ho preguntes, tampoc me les sé totes, també per això. Una de les coses que jo he demanat, us he parlat del paper de la dona una mica dintre el club, però pel que fa a l'esport femení, jo crec que una de les qüestions que hem de fer, i el fet de la relliscada, si voleu dir-li així, o de que li va passar a l'en Joan Laporta, és que hem de fer més visible l'esport femení i que siguin referents molt més coneguts. Perquè, siguem sincers, si li preguntem a una gran molta majoria de socis, molta majoria no ho sabran. I, per tant, el que hem de fer és això és l'exemple de la feina que tenim per davant, que és visibilitzar aquest esport femení. Que jo m'agradaria, mira, ara per una altra qüestió també, fa uns dies vaig estar reunida amb els clubs d'esports professionals de la província de Lleida i dos d'ells, si no recordo malament, dos o tres d'ells eren bàsicament d'esport femení. Aquests clubs petits, locals, estan fent un gran esforç per l'esport femení. Jo crec que el Barça ha de ser un catalitzador, ha d'ajudar aquests clubs a donar-los aquesta sortida i ha de fer exactament doncs anar aquesta via perquè l'esport femení es normalitzi. I per tant, insisteixo, el que li va passar al Jan és una mostra de que tenim molta feina per endavant. Gràcies. I ara sí, per al·lusions, tenim l'última pregunta, que és d'en Jordi. Doncs l'última. Molt bé, molt bé. Abans de tot, deixa'm dir que m'ha fet gràcia el comentari del David dient que ell s'havia sentit la catalanitat quan vam guanyar la Lliga del 85. I em va passar el mateix, però amb la Recopa de Basilea. Vull dir que dec ser una miqueta més vell que tu. No parlem d'edats, no cal. No parlem d'edats. Llavors, no, la meva pregunta, Helena, era respecte al que has comentat abans que s'obrissin els micros sobre el retorn al talent. I jo sé que la nineta dels teus ulls és el Pep. Sí. El tornarem a tenir o què? No, jo crec que no. I parlo com a Helena, no parlo com a candidatura ara, eh? Jo crec que el Pep Guardiola és molt... Sap que va fer una... Va viure la seva història, el Pep és barcelonista fins a la mèdula, però sap que tornar a fer el mateix és molt complicat. Ell va marxar quan entenia que havia marxat. I jo crec que el Pep tornarà al Barça, però no tornarà com a entrenador. És el que jo penso. I ara no us ho prengueu com... Joan Laporta dice que, ho diu l'Helena... diguéssim, perquè és la meva percepció. Jo crec que tornarà, però no tornarà com a entrenador. Bàsicament perquè els entrenadors que són esportistes tenen reptes. I aleshores sempre va sempre buscant, ara ha tornat a fer un altre rècord, que és el que porta més partits guanyats en totes les competicions seguits, i Anglaterra segueix trencant rècords. Jo crec que el Barça, el Pep Guardiola, ja ha fet el màxim, és a dir, no pot fer més. Jo crec que va deixar una empremta inesborrable i, per tant... ell mateix crec que entén que no pot tornar com a entrenador, però jo crec que tornarà a casa seva d'alguna altra manera. I espero. I m'hauria agradat que hagués tornat ara a nosaltres. Tot arribarà algun dia. I a més, el Pep és el que crea aquest relat que ens hem de creure tots del futbol, dels valors,
de tot, és jo crec que reflexa exactament el que nosaltres volem. Moltes gràcies, Elena. Pues, fins aquí és el temps del xat obert. De fet, ja t'hem fet anar una mica tard. Sabem que sempre l'hora catalana és més tard que la nostra. M'agrada molt. A mi em fascina parlar d'això, per tant, podria estar 2 hores més, eh? Vull dir que... No sé si m'he allargat massa en alguns moments. Ho sento si m'he allargat massa. No, t'agraïm moltíssim. Sempre és un plaer sentir temes d'actualitat de Catalunya aquí des d'on estem. I bé, doncs, deixem fins aquí el programa de punt de trobada d'avui. Estem fent aquest... Ja. I en tot cas, doncs, gràcies a tots, com sempre, per estar aquí, per participar en el punt de trobada. Christian, endavant. Moltíssimes gràcies, Elena. M'ha encantat la teva exposició i aquí és casa teva. Que m'ha convidat. I qualsevol cosa ja us sabeu on trobar-me. Gràcies. Us recordem, o us indiquem, que aquest dimarts continuarem amb un minicicle especial del Barça i bé, amb una sessió extra especial d'una trobada que serà també per la RAP. El Santiago ara us indicarà més la informació amb més exactitud. Santiago? Sí, muchas gracias a todos. Muchas gracias, Elena. He disfrutado toneladas. No he intervenido porque sabía que iba a alargar esto un siglo. Así que, pero me encanta que se esté retomando el tema, que se esté tomando el tema de las mujeres. El equipo de fútbol, por ejemplo, es maravilloso. El de mujeres juega muy bien. Y yo creo que lo que propone Anthony es correcto. O sea, el básquet también tiene un equipo extraordinario, así que vale la pena. El próximo martes vamos a tener a alguien de... Yo soy muy malo para pronunciar catalán, lo entiendo perfectamente, gracias a Dios, pero es el Esportiu, creo que se llama la radio, el medio digital. Nos va a acompañar o Ferran Correas o Tony Romero. Ellos nos van a acompañar, estás invitada para conversar ahí. Ellos van a hacernos un análisis comparativo de las diferentes candidaturas y vamos a reunirnos para ver eso antes de elecciones, para que los que tienen pues la membresía y la posibilidad de votar tengan un criterio pues diferente o ampliado, mejor dicho, del tema. Así que están todos invitados a ese especial del día martes. Gracias. Igual, per dijous que ve també continuem amb Agenda Llatina. Doncs bé, moltes gràcies a tots. Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels 3 casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.